Tots a classe? Sí! Molt bé, molt bé. Ha faltat algú avui? No! Estupendo, estem tots perfecte perquè avui tenim una cosa molt important. És una mena de sorpresa. Però bueno, me l'aneu a demostrar. Anem a fer un examen sorpresa. A veure, a que anem a l'escola si no és aprendre. Vale? Així que, per favor, molta atenció. Vaig a repartir l'examen. Preparat? Molt bé. Molt bé, xiquets i xiquetes, bé, ja teniu tots la prova damunt, d'acord? Ja li podeu pegar la volta, posar-li el nom, la data i molta calma. És una prova molt difícil, necessita molta concentració, d'acord? Doncs endavant. Digues-ho vol. Ja he acabat. Ja has acabat? Però si només portem 5 minuts? Mare meva, és impressionant. Bueno, repassa el que has fet, per favor, i ara m'entregues la prova, d'acord? Però que dies tienes, Hugo? Molt bé, xiquets i xiquetes, bé, ja m'han entregat tots els exàmens, molt ben fets, i ara només queda agafar l'esmorzar i anar al pati. Molt bé. Bueno, la classe vinga tot el món. Molt bé. ¿Qué toca, Joan? Ara toca una sorpresa. Sí! Xiquets i xiquetes, doncs la sorpresa que tinc preparats per a vosaltres és fer una gincana. Sí! Molt bé, bueno, ho tinc tot preparat. Només em falta anar un segon al pati a comprovar totes les pistes. Quan estigui tot, tornem i comencem el joc, d'acord? Sí! Molt bé, espereu-me en silenci un momentet, ara vinc. ¡Qué guay, una gincana! ¿A que sí? ¿Qué habrá pasado? ¿Qué D'acord, això és molt fort. ¿Qué pasa? Porta tot el matí preparant les proves del joc de la gincana. I ara, per comprovar-les, i ara vaig resulta i ha desaparegut la prova més important, la de no sé què ha pogut passar. El cas és que sense aquesta prova no podem fer el gincana. S'hem de quedar així. Crec que puc resoldre aquest misteri, però necessitaré ajuda. Bueno, ¿qué? ¿Por qué estás así? Xics, vos he reunit perquè anem a resoldre el cas de la gincana. Què? Com? Cadascú de vosaltres té una qualitat que farà el cas més fàcil de resoldre. Bruno, xics, voleu acceptar? Sí! Bruno, tu ets molt fort, vindràs amb mi. I Lluís i Martina, vosaltres sou ràpid i àgil. Aleshores vindreu amb mi també. I Daniel la llesta, Laia l'aventurera i Lucas el graciós anireu a interrogar. Vale. Separem-nos. Sí, anem! Sí. Anem! Anem a entrevistar a la professora d'Educació Física. Sí. Anem. Hola, Mariela. Com a mestra d'Educació Física te volem fer unes preguntes per a una investigació, val? Val. On estaves a les 11? Jo, esmorzant. Confessa! Val, em vaig menjar altra galeta, però és que estava molt bona. No estem investigant i sé cas. Estem investigant sobre el cas de la gincana.
Aleshores pregunteu-li al professor Auric. Crec que té algo que veure. Val. Us cantem acudits? No, ara no! Val. A què haurà vingut això? Anem a buscar el professor Auric. Sí. Clar que sí, passeu. Bueno, Calla. les 11. Estava supervisant la caseta. Mentida, això ho estava fent el nostre professor. Doncs estava dentro de l'escola que m'havia deixat el despertador. ¿Segur? Segur? Bueno, en este cas no estem investigant això. Estem investigant sobre el cas de la gincana. Saps algo? No sé res. Segur. Segur? És veritat? Vale, he sigut jo, però és que quan era un xiquet feia moltes gincades i no acertava cap pista mai. Així que vaig decidir que si jo no encerte, ningú ho farà. Val. Perdoneu, però la pròxima vegada no el facis, val? Val, vinga, que dono el tresor. Gràcies. Gràcies. Adéu. Què passa? Què passa? Tenim el còmput de la gincana. Però com? Ja ha sigut? Sí. Però com? Com? Pues l'hem demanat. Ah? Què? Anem a dir-lo a Miguel. Vinga, anem! Bueno, aquí estem esperant després del papi i falta un montó de gent. A veure, 1, 2, 3, 4, 5... Me falten 7 alumnes. On estan? Jo els he vist en el pati. Tu les has vist? Ah, mira, 2, ara apareixeu, però bueno, què vos pareix esta hora? No és hora d'arribar a classe. És que El pati ja s'ha acabat. hem trobat el tresor. Que heu trobat el tresor de Gisgana? Oh! La última pista. I com ha sigut això? Com ho heu aconseguit? Pues hem investigat. I un grup ha anat a interrogar i l'altre a buscar pistes. Sí. I aquí ho hem ens de ha anat trobar. molt bé. La mestra d'educació física i el professor avorrit. Era el professor avorrit, que deia que com ell no havia guanyat, pues ens l'ha llevat. Bueno, jo heu convençut. Sí. Oye, enhorabona, bon Ens ha anat treball. molt bé, la veritat. Bueno, almenys ha valgut la pena arribar tard. Molt bé. Doncs bé, dona'm, ja tenim la prova. Jo volia fer matemàtiques, però com ja tenim la prova final, anem a fer la gincana, xiquets! Prepareu-vos! Xics, ja que ens ha eixit molt bé aquest misteri, podríem fer un grup d'investigació. És bona idea, no? Sí. Bueno, però una cosa. Si el fet un equip necessitarem nom per a l'equip, no? Sí. Podria ser en honor a Sherlock Holmes, ja que ell és un investigador molt bo. Sí. Crec que ja ho tinc, l'equip Holmes. Sí! Visca! Visca l'equip Holmes! Visca! Visca! Sols que ara és molt caca tenir un equip de resoldre misteris perquè no hi ha misteris. Ai. Això necessitem tant per l'escrit. Sí. Bon dia, xics i xiques, què tal? Bé! Molt bé. Bueno, què vos va aparèixer la gincana d'ahir? Vos ha agradat? Genial, bueno, pues, si ahir vos va agradar, avui tinc una altra sorpresa per a vosaltres. Vale, vos agrada? Sí! Molt bé. Sí, Diego? No serà un altre examen, no? Doncs no, Diego, no és un examen el que aneu a fer. Que va, és molt més divertit. Doncs el que havia pensat és anar-nos en d'excursió al barranc. Arriba de París, eres un artista que arriba de París, se senta para poder, nosaltres també, i toquen la guitarra, la guitarra, la guitarra.
Guay. Sí. Podem posar aquí un poc de Clar. verdura. Ha de ser ara? Molt bé. Vale. Sí, m'estic Vale. plenant de terra. Diego i Noa, veniu amb mi. Portant a Diego i a Noa. Veritat, que estrany. Per què ho farà? Bueno, ja tornaran. Molt bé. Bueno, oye, que bonic està quedant això, sí senyor. Gràcies. Oye, molt bé. Bueno, classe, tot el món. Vale, que se n'anem a classe. Eso, hola. I jo, però hem d'anar sent, val? Ja toca, val? D'acord, a veure què vos conte. 1, 2, 3, 4... Jo crec que falta algú, no? ¿Falta Diego y Noa, Joan? Uy, qué raro. ¿Y dónde estarán? Havien anat amb tu. Sí, però això fa una estona ja. Jo això deixar després. Si acabes d'arribar, Guillem. Bueno, clar, jo estic per ací. Bueno, en tot cas no passa res. Anem a classe i a escola, segur que ens trobem de camí. En sèrio? Vale? Sí, clar. Guillem? Clar que sí, vinga, seguiu-me en filera, tots, endavant. Potser. Però un moment, no penseu que això dels desapareguts és un poc misteriós? Sí, la veritat, molt estrany. Pareix que l'equip FAS té un misteri per resoldre. Canvi per l'estil. L'equip Holmes torna a l'acció! Sí. Que guai. Sí. Hugo, vaig a dir-li una cosa a Lucas ara, val? Val. Qué estrany. La botella de Diego. Que se'n van, espereu-me. Bé, xics i xiques, després de la desaparició de Diego i Noa amb el mestre, de camí vaig trobar una pista que faria que alguna persona més entrara a la llista de sospitosos. Seguim buscant. Val, em va dir bé, però on comencem? I si anem al despatx de la directora? Sí, però no tenim cap pista. Sí, que tenim. Al cafè de l'ampolla de Diego vaig trobar una arracada. Pepels. De qui podrien ser? Val, però una cosa així. No sabem si ha sigut la directora segur. Hem descartat ser? Val. La punyera no pot ser, perquè és morena. I la monitora del bus? Sí, podria ser. A mi m'han dit que té un poquet de mania amb Diego i amb Noa. Un moment, m'acabo de recordar que la directora porta el pèl castany i sempre porta arracades. Comencem per ella? Val. Anem. Per què ja soles estos pesats? Ara prepararé la màquina de la memòria i començaré el meu pla secret d'esborrar la memòria de tots els alumnes. Quin pla tan bo, directora! Jo t'ajudaré. Xiques de l'escola. ¿En serio? ¿De veritat? Com me farà? Vaig a veure què diu la directora, val? Però ves en cura. Sí. Que no te passi més. Vaig a borrar tots els vostres records, cap de suros, tontainos, babaus. Tu, Jona, ordena el meu despatx. Clar que sí, senyora. Que em vaig a preparar la màquina del meu laboratori.
xics? Ara com obrim la porta? No sé, em descobriran si l'obrim la porta. O podem tocar la porta? Ens ha restaurat. Companys, busqueu això? Sí, que intel·ligent! Se us he demanat al mestre perquè la monitora del bany no tenia claus. Anem? Sí? No m'entrau si se demanda. Le están intentando borrar la memoria a Diego. Vaja, pareix que algú està intentant entrar en un laboratori. No aconseguiràs eixir-te amb la teua, Amparo. Lluna, vine per al meu laboratori. Vaja. Què tenim així? Uns parts de mocosos clavant de cap on no li toca? Anem a salvar els nostres amics. ¡Socorro! Salveu-nos! Voleu salvar els vostres amiguets? Doncs ara que m'heu pillat, no tinc altre remei que entregar-vos. Però si faig això, em prometeu que no cridareu a la policia? No et prometeu res, perquè primer tenim que liberar els nostres amics i després negociem. Lluna, oportuna! Agafa els mocosos i no a presó. Vinga, camineu davant de mi, si no voleu que us lleve la vida. Tinc la clau per obrir la porta de així. Moltes gràcies. De res. Ja està. Molt bé, Lluna, així m'agrada. Tot el temps que has estat així com has estat. Molt bé, tranquils. Xics, ja tinc la clau de la que fem. Posar l'engany. No estigues fent a bromes. Bueno, jo així porto molt de temps i se m'ha acudit una idea. Martina, Daniela i Lluís i jo restaurem a la directora mentre que Bruno desconnecta la màquina. I Hugo, Laia i Lucas trobareu a la policia i traureu el Diego de la màquina. D'acord. Sí, bona idea. Policia, vingueu ràpid a l'escola dels Carolines. Som uns alumnes que han aconseguit que no els borren la memòria. Vingueu ràpid, està en Picassent. Gràcies. Lluna, ajuda'm! Salva't d'ací! No us estirem amb la vostra! No faré, no te rescataré, Amparo. Estic farta de que em tractes així. Ara ajudaré els xiquets. I a tu, que et donen. Obriu, són la policia, hem de detindre la directora. Obriu, som la policia. Mare meu, per fi heu arribat. Ai, moltes gràcies. De res. Hola. La directora està en el Gràcies.
Moltes gràcies per vindre. Adeu. Tothom heu fet un bon treball. Era una dona molt perillosa. L'estaven buscant des de fa molt de temps. Els diem equip Holmes, per favor. Bé, com deia el meu company, estem molt agraïts amb vosaltres, equip Holmes. Gràcies. Gràcies. Adeu. Adeu. Equip Holmes! ¡Visca, bravo! ¡Sí, una festa! ¡Hemos celebrado una festa! M'agrada esta festa, i a tu? No m'agrada, m'encanta. I segur que el director és genial. Com no, tot lo nou mola. Silenci, per favor. Senyor Guillem, pel teu esforç i dedicació, el nombrem el nou director d'Escola Les Carolines. Moltes gràcies, senyora Lluna. Bueno, pues moltes gràcies a tota la classe i a tota l'escola per donar-me este càrrec tan important. Bueno, jo volia simplement agrair a tota la classe, procuraré fer la meva feina el millor possible i sobretot gràcies a l'equip Holmes i a tota la classe de quarta perquè heu descobert el pla secret i malèvol de la directora. Menys mal, perquè si no acabarien tots sense memòria. Així que, gràcies a que heu fet perdurar la memòria de l'escola, un aplaudiment molt gran, espero fer-ho molt bé, i també voldria afegir abans d'aplaudir que com a director de l'escola el primer que vaig a fer és nomenar a la senyoreta Lluna com a la mestra de la classe de quarta. Gràcies i espero fer també molt bé el meu càrrec. Molt bé, i si voleu ara que continuï la festa. Mira, Vania, estem en el periòdic. De veritat, són famosos. Mireu, xics, estem en el periòdic. Vinga! Som famosos! Tres urres per a l'equip Holmes! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! I per a la classe de quarta! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra! Petits investigadors, grans casos. Espero que continueu resolvent misteris així de bé. Visca l'equip Holmes! He perdut la meva motxilla. És important. Ja